Hola, sóc Martina Manyà, sóc il·lustradora i artista plàstica de Barcelona i aquest any participo al Barcelona Dibuixa. Em trobareu al taller Explora la Taca al Museu Picasso. Treballarem la tècnica de la monotípia. La coneixeu? És una tècnica d'estampació que produeix imatges úniques i irrepetibles, com el seu nom indica, una única còpia. Consisteix en aplicar tinta o pintura sobre una superfície no absorbent, vidre o plàstic, per estampar damunt paper. Els traços i les textures que en surten són molt diferents dels que s'obtenen pintant directament sobre el paper, donant resultats inesperats, on l'atzar i l'element sorpresa en són components molt importants. És una tècnica adequada per a totes les edats, adults i infants, i òptima per obrir pas al joc i l'experimentació i ajudar a destensionar bloquejos en el dibuix i en la creació en general. L'objectiu del taller és descobrir noves possibilitats en el dibuix, generar un espai d'experimentació on podrem crear imatges com aquestes i passar-ho molt bé. Us esperem!